Aquest desembre de l'any 2012 tenim la sort que es compleixen 75 anys del pas de Sant Josep Maria Escrivà de Balaguer pel nostre país, el Principat d'Andorra, i arribar extenuat amb un grup d'amics, joves amics, ell sacerdot jove, fugint d'una persecució terrible contra tot el que era catòlic, contra els sacerdots, contra els creients. Ell pogué escapar-se, passat pel nostre bisbat, acompanyat per un bon guia, passant unes nits difícils. Ara fa 75 anys havia fet un hivern molt dur i van arribar a Sant Julià de Lòria, on va poder celebrar la Santa Missa, on fou molt ben acollit pels sacerdots que hi havia a Andorra. Des d'allà, Sant Josep Maria Escrivà de Balaguer va poder després connectar amb aquella organització, associació, moviment, en aquell moment naixent, que serà després la prelatura, que donarà tants i tants fruits al llarg de la història. Tenim la sort a Andorra de que va passar un sant per entre nosaltres. I els sants per on passen sempre escampen bondat, reconciliació, pau, esperit de sacrifici, de lluita, i això és el que estem celebrant. I voldríem que al nostre Principat aquests bons principis, aquestes virtuts cristianes s'estenguessin, les acollíssim, jo el primer, però també les persones de Sant Julià i de les 7 parròquies de tot el Principat d'Andorra. El pas d'un sant ens marca. Sempre Sant Josep Maria va creure que la Mare de Déu li havia donat un signe, una rosa, i que és nostra. Estem molt contents que sigui una relíquia tan bonica i tan estimada per tot l'Opus Dei, però que prové d'aquest bisbat d'Urgell ampli. Per tant, a mi només em resta que molts vulguem imitar aquest esperit de servei i d'amor de Sant Josep Maria, i després que el Principat d'Andorra ho celebrarem amb molta joia a Sant Julià i a tot el Principat.